La colla jove Xiquets de Valls va sortir vencedora d'una diada de la Bisbal del Penedès atípica. Més enllà del nou horari de tarda i l'aparició de la pluja, que no va impedir continuar, es van alçar 6 games extra i es van descarregar tots, fet molt car de veure en aquesta plaça. Al carrer del Doctor Robert només van fer llenya els bous locals, deixant en intent el 4 de 7 amb agulla. Els Diables Vermells van fer una demostració de força. Per la Firagós ja l'havien fet davant la Colla Vella i a la Bisbal també s'hi van sumar els castellers de Vilafranca. La jove es va tornar a descarregar el 2 de 8, a diferència del fet a Valls, però aquest cop va requerir molta més lluita i valor per defensar-lo. Molt contents, anem evolucionant i és aquest castell que és tan complicat i complex com el 2 de 8, avui l'hem defensat a mort. Crec que si no el tinguéssim perfecte no es podria haver defensat. Els del carrer d'en Gasó van calcar la magnífica diada de la Firagost i és que finalment la massa social de la colla va respondre i va permetre tornar a completar el pilar de 8 en folre i manilles, el tercer del curs. Ho van acompanyar del 4 de 9 en folre, aquest cop més tranquil, i del 3 de 9 en folre. Mentrestant, la colla vella va fer a la Bisbal el que més li interessa en aquests moments, rodar les manilles a plaça. Ho va fer amb un nou 2 de 9, al qual enguany ja li tenen la mida presa. Va tocar treballar-lo especialment pels components de les manilles, portant-lo a bon port. Abans, els rosats havien fet un nou 3 de 9 en folre, que ja mira un pis més amunt, mentre que després va ser el torn pel 4 de 9 en folre. Els de Manel Urbano van arrodonir la diada amb el pilar de 7 en folre i ja miren a la segona quinzena d'agost. La intenció és poder, ens agradaria, no?, treure aquests 6 fora de Valls. Treure un 2 de 9 fora de Valls ja és complicat, però ara tocaria aquests altres castells, diguem-ne, també que han fet a Valls, a poder-se fer fora. Si la jove es va fer la millor diada, qui va notar-se més games extra van ser els castellers de Vilafranca. Tornar de vacances no va ser un impediment per portar 3 castells de la màxima dificultat a la Bisbal. Els verds van completar 3 estructures ja descarregades enguany: 9 de 8, 2 de 9 en folre i manilles i pilar de 8 en folre i manilles. Els vilafranquins, que ara ja posen la directa cap a Sant Fèlix, van signar també el 3 de 9 en folre. Allà a l'Arbós ja es fa un pas més, ja s'avança a Sant Fèlix, sabem el que ens hi juguem. I sobretot pensar en Sant Fèlix, amb els castells a 10, anem treballant castells nets, a veure el que arriba. Vella i Vilafranca es tornaran a trobar d'aquí a una setmana al Catllà i a l'Arbós. Amb les joves ja no coincidiran fins a Sant Fèlix.